Gràcies, company president. Bon dia, companyes i companys. Per mi és tot un honor iniciar aquest torn d'intervencions en el primer Consell Nacional del nou PSC d'aquesta nova etapa que vam iniciar en el Congrés del mes de desembre. Com sabem tots perfectíssimament, vivim en temps de greus dificultats, de crisis econòmiques i morals importants que fan que la nostra societat, que el nostre país se senti especialment desvalguda. Aquest sentiment entre nosaltres augmenta perquè encara fa molt poc de les nostres derrotes electorals. Tenim la sensació que com que estàvem a tots els governs, doncs alguna cosa de responsabilitat del que passa té a veure amb nosaltres, tenim la sensació d'haver comès errors i, en definitiva, tenim l'angoixa d'haver sofert aquestes intenses derrotes en l'últim període electoral. Tot això fa, sens dubte, que hi hagi una manca de credibilitat sobre el nostre projecte, una manca de confiança i, sobretot, o entre aquesta manca de confiança, el sentiment entre nosaltres mateixos de tenir poca confiança amb les nostres forces. Enfront d'això, en aquesta situació, en aquest context, semblaria que se'ns plantegen dues opcions, que l'opinió publicada i l'esperit general del país ens planteja només dues opcions. O sumar-nos al govern per responsabilitat, com per penitència d'allò que poguéssim haver fet, oferir un xec en blanc a les governacions, o l'altre, entrar en una oposició sistemàtica i descarnada simplement pel fet de redimir-nos dels nostres errors i equivocacions. Doncs bé, companyes i companys, com dèiem molt encertadament el primer secretari, aquestes són lectures del passat. Aquestes són les opcions que se'ns ofereixen si simplement ens referim a nosaltres mateixos com els derrotats de les últimes eleccions, com la força política d'abans, d'ahir. I això s'ha acabat. Hem fet l'autocrítica que havíem de fer, l'hem feta a consciència i a fons, i ara torna a ser el moment de mirar cap endavant. I quina ha de ser, doncs, la nostra actitud mirant cap endavant? La que crec que molt encertadament apuntava ja amb línies concretes el primer secretari. Construir l'alternativa. Oferir a Catalunya una nova alternativa enfront de la crisi. Una resposta diferent a la crisi és perfectament possible. Una lògica diferent, allunyada dels criteris neoliberals i allunyada també dels criteris identitaris que poden regir la resposta que en aquests moments els governs estan donant a la crisi que vivim. L'exemple del pacte fiscal que l'altre dia va exposar el primer secretari en la conferència crec que és il·lustratiu en aquest sentit. Des d'una lògica no identitària, des d'una lògica no estrictament neoliberal, hi ha una altra manera d'entendre el finançament del nostre país per disposar dels recursos que puguin fer palesa aquesta resposta diferent a la crisi. Des d'una construcció aprofundida, coherent amb els nostres valors de l'alternativa, pot arribar a tenir sentit establir pactes amb el govern, perquè seran reconeixibles, perquè tindran a veure amb allò que volem i que s'aconsegueix. I també, evidentment, té fonament l'oposició, perquè és l'explicitació que allò que nosaltres defensem i volem no està passant i tenim una manera diferent de proposar-ho. Des de la construcció de l'alternativa podem començar a sumar noves persones, noves forces socials, noves generacions al nostre projecte i tornar a fer-lo gran, tornar a fer-lo la base, el substracte d'una majoria social. Per tant, companyes i companys, el missatge principal del que us volia dir, del que volia transmetre al Consell Nacional, és siguem valents, posicionem-nos sobre les coses que passen,
Sortim de l'ambigüitat, construïm alternatives, contrapropostes, definim-nos clarament. En temes com hem fet en el finançament, amb l'autogovern, model d'Espanya, d'Europa, sobre els serveis públics, sobre l'estratègia econòmica, les polítiques de reactivació, els serveis públics, repeteixo, l'estat del benestar, el model territorial, les infraestructures, el model urbà i de ciutat. Tinguem la força i la valentia de construir alternatives i de posicionar-nos clarament. Prenguem partit, mullem-nos, arrisquem-nos a marcar un horitzó, un nou horitzó i a definir quins són els camins que hi porten. Per això, òbviament, crec que és absolutament coherent i subscrivim, com no podia ser d'altra manera, tot el nostre suport a la vaga general i les posicions en contra de la reforma laboral que està impulsant el govern amb el suport de Convergència i Unió. Crec, sincerament, companyes i companys, que hem començat per bon camí, que des del Congrés del mes de desembre, i insisteixo, la intervenció del primer secretari m'ho fa reafirmar encara amb més força, el PSC està en aquest camí de reconstruir l'alternativa, d'entendre que el debat de fons és un debat ideològic, de models de societat, de models de país, i que necessitem reconstruir la nostra proposta concreta pel nostre país de cara als propers anys. A Barcelona hem fet el mateix. Crec que en aquesta línia vam desplegar un congrés no fa massa setmanes en el que el company Jordi Hereu va, entenent aquesta idea i aquest missatge com a símbol, donar pas a nous lideratges i a la possibilitat d'enviar a la ciutadania el missatge clar de que encaràvem el futur, de que s'havia acabat mirar enrere i tornàvem, malgrat que això era especialment simbòlic per nosaltres a l'haver perdut les eleccions després de 32 anys, miràvem de nou endavant amb uns ulls absolutament nous el futur que s'havia de construir per la ciutat de Barcelona com a ciutat i com a capital de Catalunya. La comissió executiva tindrà tot el suport de la Federació de Barcelona per continuar en aquesta direcció, per continuar clarificant les nostres posicions, perquè en plena coherència retrobem aquesta credibilitat perduda. Construïm l'alternativa, companyes i companys. Si no, l'alternativa serà un independentisme de fugida endavant, de paradisos artificials. Construïm l'alternativa, companyes i companys, perquè si no l'alternativa pot ser el populisme xenòfob, llavor de l'odi, de la segregació i dels enfrontaments a la nostra societat. Construïm l'alternativa, companyes i companys, perquè l'alternativa serà la que donarà pas a l'alternança. Construïm l'alternativa, companyes i companys, perquè serà l'esperança de la majoria. És el millor servei que podem fer al nostre país. Moltes gràcies.